Agraeixo de nou a l'alcaldessa la paraula donada i a la resta de ple una salutació. L'acord que tenim ara sobre la taula de la FEM amb el govern és un acord que no és el que necessiten les ciutats, no és el que necessiten els municipis. És insuficient, clarament, i ha de passar al tràmit parlamentari. I estem convençuts que aquest tràmit parlamentari haurà d'introduir canvis en aquest acord, perquè si no, no passarà el tràmit directament, la majoria no serà necessària. Per tant, tenim aquesta esperança. Avui no és el dia ni per rebutjar ni per acceptar un acord, perquè l'acord final no el tenim. Repeteixo, esperem que les condicions d'aquest acord millorin. Aclarir també que hem parlat aquí, o s'ha parlat de 17 milions, això no seria mai la xifra que el municipi de Rubí cediria per tota una sèrie de condicionants que segurament la meva companya de govern podrà explicar després. Mai seria aquesta xifra i seria una xifra molt inferior. Estem bàsicament dins d'una situació de la fal·làcia del fals dilema. O sigui, si el dilema fos gastem a Rubí 17 milions o cedim amb un retorn pactat als 17 milions, no hi hauria dilema. Gastem els 17 milions, evidentment, però aquesta és una situació que tenim. O sigui, estem en un punt d'emergència i de necessitat que no podem renunciar a cap euro executable i que puguem destinar a cobrir necessitats de la nostra ciutat. Ara menys que mai. De la mateixa manera, ara menys que mai, podem renunciar a recuperar cap partida. Si es troba una fórmula que permeti una execució de part d'aquest romanent front a no executar res, entenc que per responsabilitat l'hem d'estudiar. No la podem rebutjar de pla. Ja veurem si les condicions són les adequades i en funció de si són les adequades i creiem que pot ser d'utilitat per la ciutat, doncs com a govern optarem per aquesta fórmula o no optarem per aquesta fórmula. Hi ha moltes coses de la moció que ens semblen molt bé, que estem molt d'acord. Per això no podem votar en contra d'aquesta moció, perquè recull una sèrie d'acords que ja hem parlat en el ple i als quals hem donat recolzament. També recull una sèrie de propostes que estan incloses a l'acord preliminar que ha arribat la Federació Espanyola de Municipis. La flexibilització de la regla de despesa està inclosa en aquest acord. La possibilitat d'executar el superàvit de 2019, evidentment, també està inclosa i això és un sine qua non, entenc, perquè és una qüestió de mínims d'aquest acord. I una qüestió que també ens interessa molt és aquesta solidaritat que s'esmenta entre administracions, inclús citant a la Generalitat. Aquest fons poder una mica escadocer, però que no seria malament, de 150 milions d'euros posat a disposició dels municipis per part de l'administració autonòmica, estaria molt bé per suplir les competències impròpies que estem assumint des dels municipis, les qüestions que corresponen a l'altre i que des de la proximitat s'han d'assumir per qüestions d'urgència. Això estaria molt bé i estaria molt bé també que tots els deutes relacionats amb les escoles bressols es poguessin satisfer. O sigui, són uns diners que ens anirien molt i molt bé. Llavors, aquesta preocupació estic segur que tots la compartim de poder accedir a aquests fons. Estaria molt bé que no es donessin situacions molt estranyes de partida que per construir una escola un municipi hagi de portar el 10% del cost d'aquesta escola. Això és absolutament impropi i augmentaria molt la solvència financera de manera immediata, sense que derogar cap llei ni reformar cap constitució, d'aquest Ajuntament. Llavors, estan d'acord que aquest infrafinançament municipal s'ha de resoldre? Estan d'acord que s'ha de treballar perquè les vies d'urgència es posin en marxa? Hi ha qüestions d'aquest acord que sí que ens semblen molt interessants, com ara el que les entitats locals tinguin una veu en la distribució de fons europeus. Perquè segurament derogar la llei Montoro i aprovar una nova llei orgànica i fer reformes a la Constitució pot costar un temps. Espero que ho aconseguim, sincerament. Però els fons europeus estan allà. I si tenim un acord que assegura que els ens locals tenen veu en el repartiment d'aquests fons, serà un pas molt important, un pas endavant molt important. També aquest acord preliminar, que tampoc estem valorant a fons avui, recull l'inici d'una taula de treball entre les entitats locals i l'Estat per canviar el model de finançament. Tothom sap que el model de finançament de les entitats locals és injust. La incapacitat d'endeutament que tenim i la capacitat d'endeutament que tenen les administracions autonòmiques i de l'Estat fan que hi hagi un desajust i que nosaltres haguem de tapar
el dèficit que tenen d'altres amb el nostre superàvit. Doncs aquesta situació espero que es pugui corregir. Però ara mateix no podem rebutjar de pla cap fórmula que pugui posar a disposició a curt plaç dels municipis d'un fons executable a la nostra ciutat. Per tant, la nostra posició en aquesta moció és no podem recolzar-la perquè no podem rebutjar de pla aquesta fórmula, però tampoc podem votar en contra perquè té molts punts en els quals estem completament d'acord i el que esperem és que aquest acord, aquesta possibilitat d'acord entre municipis i Estat acabi tenint una forma millorada en relació a la que ara mateix tenim sobre la taula.